Els joves, però, també patim especialment una altra crisi, la crisi democràtica i repressiva causada per l'estat espanyol. El règim de 78 està obstinat a perseguir la dissidència política en comptes d'afrontar el conflicte polític de manera democràtica. Com a força independentista i d'esquerres que volem liderar el país, és important tenir-ho clar perquè més enllà d'eslògans i arguments simplistes, és evident que Catalunya necessita una policia i que aquesta actuï de forma democràtica. I en aquest sentit hem de rebutjar totalment les acusacions particulars de la Generalitat contra joves independentistes que es mobilitzen a favor dels drets i les llibertats del nostre poble. El jovent republicà tenim molt clar que Interior no pot ser còmplice de la repressió, sinó que ha d'estar al costat del lliure exercici de drets i llibertats dels ciutadans. I és en aquest sentit que cal canviar radicalment els protocols de Mossos d'Esquadra per evitar situacions d'abús. Cal que el cos entengui que l'exemplaritat passa per depurar responsabilitats en aquells que no fan les coses bé i cal evitar de totes, sobretot, que hi hagi persones, que hi hagi joves, que hi hagi independentistes que pateixin abusos o que paguin els costos d'aquest corporativisme mal entès.